Estem als nivells de les comunitats de l'any. Va endavant. Càmera 2 preparada? Anem a començar. Sí, acció. Música. Dins. Avui, des de Barcelona, capital de Catalunya, vull dir-vos en poques paraules que el nostre poble vol definitivament la seva llibertat. Catalunya no és Espanya, i aquests jocs són una demostració de la nostra força econòmica i de la nostra força política. Volem ser un estat independent dins la comunitat europea, i tant els amics com els enemics nostres han de saber que ens mantindrem ferms en aquest propòsit. Pobles del món, en nom de Catalunya, rebeu la nostra estimació i la nostra solidaritat per aconseguir un món millor, més unit i més just. Visca Catalunya lliure!